Avui hem anat a la sala de a la sala que està al costat de les classes de quart perquè ens revisin la vista, com la tenim. Si la tenim bé, doncs no ens posem ulleres, i si la tenim malament ens posarem ulleres. M'han dit que estic molt bé i no necessito gafes. Aquí a Terrassa vam començar el novembre de l'any passat i vam fer en 3 matins 309 nens. Llavors, d'aquests 309 nens vam seleccionar 30 per ser revisats a la Fundació, i d'aquests 30 van sortir unes 18 ulleres que va financiar totalment la Fundació Ramon Martí Bonet, perquè els nens eren d'un total risc d'exclusió social. A veure, avui teníem previstes 177 i a la vegada hem revisat tots els petitons que ens hem descuidat l'altra vegada, perquè pel ser tan petits doncs ens costava moltíssim, perquè clar, eren a vegades nens que acabaven d'arribar d'altres països, que no entenien l'idioma, i clar, ho fèiem amb dibuixets. Llavors aquestes criatures presenten a vegades fracàs escolar i coses d'aquestes, perquè no se n'adonen que no hi veuen, i llavors els pares, per la precarietat amb què viuen, doncs no van a portar-lo a un oftalmòleg i menys comprar-li ulleres. Aquesta activitat que portem a terme avui s'enmarca en el projecte de la Fundació Ramon Martí Bonet contra la ceguera, que porta per nom Visió per a tothom a Catalunya. És un projecte d'àmbit oftalmològic que té com a finalitat detectar i tractar tots aquells casos de baixa visió o ceguesa evitable. Sobretot està encarat a persones en situació de pobresa o risc d'exclusió social o qualsevol situació d'especial vulnerabilitat. Aquest projecte el portem a terme en col·laboració amb diverses entitats socials com Càritas, el Casal dels Infants, la Fundació del Pare Manel, la Fundació Soñar Despierto, la Fundació Joan Salvador Gavina, i l'objectiu final és que no hi hagi cap infant, nen, jove o adult que no pugui tenir una vida plena a causa d'un problema visual. Vaig junt amb els òptics que estem a la Fundació. Anem junt amb les voluntàries a les escoles per fer un screening així més important, a grosso modo, i llavors a mi em passen els nens amb una mica de problemes i me'ls miro una mica a fondo, rapidet, perquè hi ha molts nanos, i els nanos que ens donen problemes, que arriben a unes visions que no arriben al 100%, són els que llavors ens mirem a clínica, i els hi mirem tot, allà fem tota la revisió completa, i llavors els que necessiten ulleres, doncs els hi fem unes ulleres.